primer cobrirà una delegació a Terrassa fruit d'un conveni signat amb l'Ajuntament. A banda de la cessió d'espais, totes dues parts intercanviaran informació, sempre amb l'objectiu de crear oportunitats d'ocupació i combatre l'atur i la precarietat laboral. Bona nit. Els estudiants protesten per la llei orgànica del Departament d'Ensenyament. Aquest matí hi ha hagut manifestació a Barcelona i des de Terrassa han sortit una centena d'estudiants. El Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans denuncia que la llei vol convertir el procés educatiu en un procés selectiu i no pas inclusiu. En waterpolo femení, el Club Natació Terrassa debutarà a la Copa de la Reina aquest divendres contra el Rubí en derbi vallesà de quarts de final. El vestidor agarenc confia en passar l'eliminatòria davant de les rubinenques, sobretot si estan concentrades en defensa. La patronal de la petita i mitjana empresa, PIMEC, tindrà delegació a Terrassa. Serà a l'edifici del Vapor Universitari. Aprofitant-ho, s'ha establert un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament per a l'intercanvi d'informació que ajudi a combatre l'atur. PIMEC obrirà properament una delegació a Terrassa, concretament en uns espais del primer pis del Vapor Universitari cedits per l'Ajuntament. És un dels punts del conveni que han signat aquest dijous el govern municipal i la patronal de la petita i mitjana empresa. A banda de la cessió d'espais, el document estableix que totes dues parts s'intercanviaran informació, sempre amb l'objectiu de crear oportunitats d'ocupació i combatre l'atur i la precarietat laboral. També participaran conjuntament en debats i programes de promoció econòmica. De fet, el conveni és un punt de partida que tant l'Ajuntament com PIMEC s'avenen a ampliar més endavant. Que és un dels objectius per poder també desenvolupar altres activitats que amb la proximitat doncs, són més fàcils. Nosaltres ja tenim seus a Sabadell i a Sant Cugat, però ens mancava la de Terrassa i gràcies a la magnífica predisposició de l'Ajuntament doncs ara podem dir que també estirem emplaçats aquí a Terrassa per ser més efectius i més eficients amb el tracte amb les empreses, que en definitiva és l'objecte de ser del PIMEC. També he de dir que Terrassa s'ha proposat en aquest mandat 2015-2019 fer tot el que es pugui fer per ajudar a crear oportunitats de feina i de negoci, per tal de, evidentment, doncs, combatre l'atur, per combatre també la precarietat laboral, perquè és evident que la feina digna, la feina de qualitat, és la clau de volta del nostre model d'estat del benestar. La feina és la clau de volta de la qualitat de vida, és la clau de volta del progrés de les persones i de les famílies. Per l'alcalde, el pacte amb PIMEC és una mostra més de com el sector públic i el privat s'alien per promoure l'ocupació i l'activitat econòmica a través del diàleg. Ballart reivindica les petites i mitjanes empreses, massa sovint, diu, deixades de la mà de Déu i amb una legislació i fiscalització sovint adverses. Segons Francesc Elias, la presència física de PIMEC a Terrassa no interfereix en l'activitat que fan la Cambra de Comerç o la patronal SECOT. De fet, Elias assegura que PIMEC comparteix alguns socis amb totes dues institucions locals. Com els dèiem, segueixen les mobilitzacions en contra de la llei orgànica d'educació que proposa el Departament d'Ensenyament. Aquest matí hi ha hagut una manifestació a Barcelona on hi ha gent vinguda de diferents municipis. De la plaça del Progrés de Terrassa n'ha sortit una expedició. Un centenar d'estudiants de secundària ha protestat aquest dijous al matí pel centre de Terrassa contra la llei d'educació. Ho han fet abans d'adreçar-se a Barcelona per participar en la manifestació central de la jornada sota el lema «Des dels instituts tombem la LOMSE». Malgrat l'acord del professorat amb la Conselleria d'Ensenyament, les mobilitzacions del sector educatiu no s'aturen i continuen rebutjant la llei orgànica per a la millora de la qualitat de l'educació. El Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans denuncia que la llei vol convertir el procés educatiu en un procés selectiu i no inclusiu. Lamenta que fomenta la desigualtat de base, prolongant al llarg del sistema educatiu barreres d'entrada a determinats nivells. Volen fer que l'educació sigui com una cursa més competitiva per qui pot arribar a unes metes i qui no pot, i això, a més,
crea també la segregació entre dins les aules. A més, adverteixen de la perpetuació de l'ús sexista del llenguatge perquè s'eliminen assignatures que treballen l'educació per la igualtat. En aquest sentit, alerten que avança en termes d'opressió masclista cap a la dona i d'espanyolització dels diferents pobles. Volen fer que tothom tingui dret a estudiar en castellà i això, evidentment, doncs és com un atac cap a la llengua catalana. Des del sindicat també critiquen que la normativa actual introdueix principis i objectius neoliberals per facilitar la utilització de l'educació com a mètode de mercat i com a instrument de competència econòmica, però no per a fomentar el coneixement entre els alumnes. Del 23 de març al 4 d'abril, entre aquestes dues dates, es podrà fer la preinscripció escolar per al curs que ve. Un any més s'atorgaran 10 punts addicionals a alumnes que tinguin malalties cròniques, però el departament ja ha anunciat que es mirarà els casos amb lupa. Ja està establert el calendari de preinscripció escolar per al curs 2017-2018. Les famílies tenen entre el 23 de març i el 4 d'abril per sol·licitar les places als centres que escollin com a primera opció, entre P3 i quart d'ESO. A les escoles Bressol el calendari és diferent i la preinscripció s'haurà de fer entre el 2 i el 12 de maig. Per als ensenyaments de música i dansa, el calendari va del 23 de març al 7 d'abril. Per al curs vinent, encara es donaran 10 punts per als alumnes celíacs o amb altres malalties cròniques que afectin el sistema metabòlic, endocrí o digestiu de l'alumne. Tot i que el Departament d'Ensenyament ja ha avisat que serà més estricte a l'hora d'atorgar aquests punts complementaris i es revisarà més a fons les sol·licituds per evitar fraus. En el present curs, 35.138 alumnes van començar les classes el passat setembre, des d'infantil a batxillerat i passant pels cicles formatius. 744 nens ho van fer a les escoles Bressol, tant dels 11 centres de gestió municipal com els altres 3 de la Generalitat. El Vapor Universitari ha acollit una xerrada sobre Europa impartida pel professor de Dret Internacional de la Universitat Rovira i Virgili, Adrià Calvet. La particularitat és que l'audiència ha estat 83 joves de Terrassa, però també de Romania, Alemanya i Escòcia. La gestió dels refugiats, el Brexit o les receptes per recuperar l'economia de la zona euro, molts analistes confirmen que els valors fundacionals de la Unió Europea estan en crisi. Adrià Calvet, professor de la Universitat Rovira i Virgili, ha parlat aquest dijous al matí davant de 83 alumnes de secundària de Terrassa, Romania, Alemanya i Escòcia, dels valors democràtics de solidaritat, de llibertat, de justícia i de pau sobre els que es va construir l'aliança i que ara semblen oblidats. Que avui en dia, amb crisis com la dels refugiats, veiem que potser no ens sentim identificats amb uns valors que en teoria teníem al pedestal i no els estem aplicant. No? També és interessant veure com s'organitza la Unió Europea per veure com els pot aplicar o com no els pot aplicar. Aquí entra en el joc dels estats membres i el poder que tenen les institucions, cada institució com es reparteix. Llavors, tota aquesta complexitat, que en té molta, en el discurs general o el debat ciutadà, a vegades no tenim els elements suficients de judici, llavors avui farem una pinzellada de veure si entre tots podem veure d'altres elements i d'altres pistes de què és aquest projecte europeu que anomenem que està en crisi, doncs una mica trobar alguns perquès. Accents europeu, drets i beneficis de viure a Europa. És el títol de la conferència col·loqui que s'inscriu en les activitats que al llarg d'aquesta setmana s'han programat per a l'alumnat participant en la trobada d'intercanvi d'experiències del projecte Erasmus Plus, la veu de la jove Europa. En aquest projecte participen 33 alumnes de centres educatius europeus convidats per l'escola Alcim. El projecte treballa el tema de la ciutadania europea a través del debat com a eina per arribar a acords i com a argumentació de les pròpies idees. El professor creu que aquesta crisi existencial servirà de punt d'inflexió. El tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado, ha donat la benvinguda als estudiants que han assistit a l'acte celebrat precisament a la Sala Europa del Vapor Universitari, mostra del compromís de la ciutat amb aquests valors, ha dit Aguado.
La Comissió Informativa de Societats Municipals, celebrada aquest dimecres a la tarda, visitaran els pròxims mesos el Consorci de Residus a Vacarisses, l'Escola de Comerç Les Codi i també el Centre de Plàstic, tres entitats en participació de l'Ajuntament. Els representants dels diferents partits van debatre l'ordre per visitar associacions i entitats, consorcis i fundacions, en les quals, d'una forma o d'una altra, l'Ajuntament hi té participació. Ara es buscarà el dia més idoni per les tres empreses escollides per la visita dels regidors. La comissió també rebrà una relació actualitzada de totes les associacions en les que hi participen els ajuntaments. L'objectiu és optimitzar o bé racionalitzar les aportacions municipals. Interpretar una factura no és fàcil, de fet sovint pot ser complicat. Saber, per exemple, com optimitzar la potència de la llum contractada ens pot servir per estalviar fins a un 40% de la factura. Coses interessants com aquesta les han explicades a una conferència de l'associació Ecoserveis. Si s'optimitza la potència de la llum contractada, s'apliquen els bons socials i les discriminacions horàries, cada casa pot arribar a estalviar fins a un 40% en la factura de l'electricitat sense reduir el consum. Així ho constata l'associació Ecoserveis, que es dedica a fomentar la cultura energètica en una conferència sobre les factures de gas i llum que aquest dijous al matí s'ha fet a la Biblioteca Central. També no deixa de ser un curs que el que vol fomentar és el coneixement sobre les factures de gas i electricitat, perquè parlem que, per exemple, amb electricitat, un 92% de la gent no sap quina tarifa té contractada, un 87% de la gent no sap quina potència té contractada i un 73% de la gent afirma entendre poc o gens la seva factura d'electricitat. També ens trobem molts casos d'habitatges, per exemple, de parc públic, de protecció oficial, on hi ha potències contractades molt sobredimensionades. També s'ha dit que un 80% dels usuaris dels serveis socials amb dret a l'accés al bo social no el coneixen o no saben tramitar-lo. Durant aquest mes, l'Ajuntament, a través de l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica i Promoció de l'Eficiència Energètica, organitza 8 tallers per conèixer, entendre i saber interpretar les factures de llum i gas. Ha estat una llarga intervenció de més d'una hora amb un debat a l'entorn de la interpretació de les factures. Els assistents han pogut prendre l'exemple real de cada casa en particular. Les pròximes xerrades sobre l'energia es faran en diversos centres cívics i casals de barri. L'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica impulsa aquests tallers després de detectar que en molts casos d'impagaments de serveis, les factures correctes són un element important a tenir en compte. Seguim parlant d'energia. Dos dels reptes més immediats que hi ha en aquest camp és, d'una banda, l'impuls de les energies renovables i, de l'altra, acabar amb la pobresa energètica. Aquests dos objectius són els que s'ha marcat un conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal i Som Energia. El Consell Comarcal del Vallès Occidental i la cooperativa Som Energia han signat un conveni de col·laboració per estimular la producció d'energies renovables i acabar amb la pobresa energètica a la comarca. Totes dues parts treballaran de forma coordinada per desplegar les eines necessàries en aquest camp. Aquesta és la resposta de l'ens comarcal a un mercat energètic, sobretot l'elèctric i del gas, que considera injust i el que reclama compromís social. Hem de ser exemplars i hem d'assenyalar també el camí que volem endegar juntament amb molts ciutadans per tal de poder modificar aquestes circumstàncies actuals que fan que sigui una situació, com us deia, molt greu, la que estan patint moltes famílies, d'aquesta sensació d'abús continu i perpètua. Hem de ser i hem de facilitar també aquest canvi en el mercat, com deia, perquè sigui més transparent, i hem de ser capaços d'empoderar també els ciutadans per tal de poder introduir aquestes modificacions necessàries. Som Energia neix com una reacció com a la situació, al model energètic actual, que és totalment injust i no facilita el progrés i el benestar de la gent. No? Vull dir que Som Energia, en aquest cas, al igual que les institucions públiques, sobretot les administracions públiques, doncs vetllem i treballem perquè aquesta situació no, que sigui sempre de progrés. D'aquesta manera, el Consell Comarcal esdevé soci col·laborador de Som Energia. A més, l'ENS li facilitarà els recursos perquè faci una diagnosi de les seves instal·lacions i estudiarà la possibilitat de contractar amb la cooperativa l'electricitat dels equipaments que gestiona. Per la seva banda, Som Energia farà formació i assessorament als municipis de la comarca sobre pobresa energètica i per impulsar les energies netes. Una altra de les opcions que contempla el conveni són instal·lacions de caràcter públic de producció d'energia.
El nombre de morts a les carreteres del Vallès es manté respecte a l'any anterior, però si ho comparem amb anys enrere, les notícies són més bones perquè la davallada sí que és significativa. La C-58 és la via amb més sinistres. El Vallès Occidental manté el 2016 el nombre de 14 morts en accidents de trànsit que ja s'havia registrat l'any anterior. En canvi, baixa lleugerament el nombre de ferits greus dels 212 als 205. Si ho comparem amb el 2010, el nombre de morts ha baixat un 33% i els ferits greus un 17%. Són dades del balanç de sinistralitat viària a la demarcació de Barcelona que elabora el Servei Català de Trànsit. La sinistralitat baixa sobretot en les vies urbanes i especialment en els ferits greus, que passen de 151 de fa dos anys als 132 de l'any passat. En comparació amb el 2010, però, el nombre de ferits greus puja un 11%. Les víctimes mortals baixen de 7 a 6 en el darrer any i un 40% en els darrers 6. El barcelonès lidera, de forma absoluta, la sinistralitat a les vies urbanes. El Vallès Occidental és la segona. En canvi, la comarca és on més víctimes hi ha en accidents en vies interurbanes, això sí, amb un lleugeríssim increment. El 2016 es van registrar 8 morts, un més que el 2015, i de ferits greus 73, dos més que l'any anterior. La C-58 va registrar l'any passat 3 víctimes mortals, el triple que el 2015. L'any 2010 se n'havien registrat 6. També la B-30 ha experimentat més víctimes mortals, 2, quan el 2015 no se n'havia registrat cap. Després de la decebedora actuació del Club Natació Terrassa en la Copa del Rei de Waterpolo, ara és el torn de les noies. L'equip de Xavi Pérez disputa una Copa de la Reina que es juga a casa i en la que confia almenys arribar a semifinals. Hem estat en un dels entrenaments de l'equip de Xavi Pérez del Club Natació Terrassa a l'Àrea Olímpica. L'Àrea Olímpica acull per primer cop la Copa de la Reina de Waterpolo. La competició arrenca aquest divendres amb les eliminatòries de quarts de final i amb l'objectiu molt clar de l'anfitrió, el Club Natació Terrassa, de passar a semifinals. El conjunt de Xavi Pérez no tindrà un partit fàcil contra el Rubí, tot i haver evitat els rivals més forts en aquesta primera ronda. Es preveu un derbi vallesà molt tàctic entre dos equips que es coneixen molt bé i on la defensa acabarà decantant la balança. Creiem que el Rubí ha millorat molt en els últims partits, que han millorat molt en atac i en defensa, i que si nosaltres som capaces de parar les seves jugades importants, tindrem moltes opcions d'endur-nos la victòria. I han treballat molt bé les jugades de superioritat. Nosaltres aquí ens hem de fer fortes per intentar desajustar les seves armes i que no ens creïn tant perill. Però sabem que serà un equip molt complicat i un partit molt difícil. Rubí ha ido de menos a más y cada vez está mejor, tiene muy buenas jugadoras. Tenemos que tenerlo muy en cuenta y sobre todo tenemos que jugar muy concentradas desde el principio y sobre todo en defensa, porque tienen jugadoras muy buenas lanzadoras, tienen contraataques, tienen cosas tácticas que a nosotras nos pueden hacer daño y eso lo tenemos que parar. En cas de passar a semifinals, amb tota probabilitat, les agarenques s'enfrontarien al Club Natació Sabadell, que surt com a favorit en la seva eliminatòria contra el Sant Andreu. Ara per ara, les de Nani Guiu són un rival inabastable per a qualsevol equip, tot i que el Mataró va donar la sorpresa la temporada passada. Cap dels equips de Copa crec que pugui guanyar el Sabadell. Jo l'he vist una escala per sobre de la resta d'equips. Aquesta setmana va haver un Sant Andreu-Sabadell de Lliga amb un 6-10, que et fa pensar, hòstia, s'han apropat. Sí, però al final van guanyar a casa d'un dels rivals directes per 4 gols i sense patir. Clar, això et dona molt que pensar i et diu el nivell que estan, jo crec que no hi ha opció a la sorpresa. Mataró, Madrid-Moscardó i Saragossa-Mediterrani són la resta d'aparellaments de quarts de final. Dissabte es disputaran les semifinals a 11:45 del matí i a 1 de la tarda, mentre que la final està programada per a diumenge a 12:00 del migdia. La Jetco Esport ha sumat la 8a derrota de la temporada a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. Ha estat aquest dimecres a la nit contra el Cerdanyola al pavelló de Can Jofresa per 45-60. El partit corresponia a la 17a jornada de la primera fase de la competició, que es va ajornar diumenge. El conjunt de Rafa Gutiérrez rebia el segon classificat, que només ha perdut dos partits. Les agarenques han sortit molt intenses en defensa i han vist cistella amb facilitat en els primers minuts, però ràpidament el Cerdanyola ha capgirat el marcador. La Jet no ha perdut mai la cara al partit i ha tingut opcions d'apropar-se al seu rival, però un parcial de 9-18 en els últims 10 minuts ha acabat sentenciant el partit. Les agarenques, que ocupen la quarta posició, ja estan classificades per al grup d'ascens. Thank you.
Una foto de la Diada dels Minyons i una altra del campanar del Sant Esperit en una posta de sol són les considerades millors instantànies de l'any passat a Terrassa. Aquesta distinció l'atorga el concurs Instagram, que convoca l'àrea de turisme de l'Ajuntament de Terrassa. Pep Turull i Mireia Comas són els guanyadors en les categories d'arquitectura i experiències, respectivament, de la segona edició del concurs d'Instagram Millor Foto de Terrassa 2016. Els dos guanyadors han estat seleccionats entre 923 participants, dels quals n'han sortit 4 fotos finalistes. Finalment, els instagramers els han atorgat la majoria de vots pels seus treballs. Bueno, la foto és de la Diada dels Minyons, que es va fer a la plaça Vella, i va ser el primer castell, que era el 3 de 10, i llavors la Judit, que és la nena que surt a la foto celebrant, ella era el primer 3 de 10 que pujava ella. Clar, la colla ja n'ha fet diversos, però per ella era el primer. Llavors, bueno, vaig tenir la sort, perquè jo estava dalt d'un balcó, que quan ho va celebrar es va tirar molt enrere, que és una que no ho acostuma a fer ningú. I llavors és molt impactant, no?, perquè es veu la pinya i un tros del folre i la nena així com, bueno, tirada enrere. La foto és molt clàssica, és el campanar de Terrassa, a l'hora de la posta de sol, vista des del carrer Topete, amb un quart pis, que té unes vistes excel·lents de lo que és la posta de sol per la part de Terrassa, i el campanar està allà sempre molt atraient, i és una foto que a mi sempre m'ha agradat molt, és tentadora, perquè la va repetint perquè és atraient, vaja. Aquest dimecres al vespre s'ha fet l'entrega dels retrats guanyadors posats en un marc i la samarreta d'un dels patrocinadors de la Masia Freixa. El passat 31 de desembre s'acabava el termini per participar en el concurs que convoca turisme de l'Ajuntament de Terrassa per trobar la millor fotografia de la ciutat en les categories d'arquitectura i experiències. Per participar en el concurs cal ser seguidor d'Iggers Terrassa, el col·lectiu d'instagramers de la ciutat, Terrassa Turisme, Samarretes o Marcus Para, i etiquetar les fotografies amb els hashtags Iggers Terrassa, Terrassa Turisme i Millor Foto Terrassa 2016. L'Ajuntament ja prepara una nova edició per aquest any que permetrà difondre la ciutat a l'exterior i mostrar el millor del seu patrimoni. Llum, ombres, color, així es diu la nova exposició que es pot veure a l'espai G d'Art al carrer de la Palla. És de l'artista Carme Llop i en ella hi veiem molts entorns naturals. En els racons dels jardins, l'autora hi troba el lloc ideal per jugar amb els volums i els matisos. L'Espai G d'Art va inaugurar dissabte una exposició de l'artista Carme Llop, Llum, ombres, color. Els quadres que s'hi mostren senten una fascinació per la llum, les ombres, els entorns naturals i els jardins. En els jardins, a l'artista li interessen els racons suggerents, els reflexes de les formes, els colors que s'emmirallen a l'aigua i la imatge més o menys desdibuixada que s'hi esdevé. D'aquesta manera, Carme Llop treballa principalment el color, les intensitats, els matisos i els volums. Llum, ombres, color es va inaugurar amb la presència de l'artista i també del regidor de Cultura, Jordi Flores. Es podrà visitar fins al 9 de març. Fins aquí l'informatiu vespre d'avui. Ja saben que poden seguir connectats a l'actualitat i ho poden fer al terrassadigital.cat, també a la ràdio municipal i a través de les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una bona nit.